gran. Hola a tots i totes i benvinguts una setmana més a Fem Esport. Benvingut a este debat que portem cada dijous per a parlar-los de diferents temes de l'actualitat, en este cas futbolística, de l'actualitat del Club de Futbol Gandia i també, per què no, de l'actualitat de la resta dels equips que estan a la nostra comarca, que intentarem portar-los també poquet a poquet i per a parlar un poquet completament de tots. Avui, i com cada dijous, presentem els nostres contertulis que tenim avui. Per una banda, Berna Martínez, molt bona vesprada. Bona vesprada, Marc. Nacho Soler, molt bona vesprada. Bona vesprada. I també Jesús Moratal, molt bona vesprada. Què tal, Marc? Bona vesprada. Bueno, nova derrota del Club de Futbol Gandia, 3-1 front a la Xeneta, una derrota que a priori podia entrar dins dels plans del Club de Futbol Gandia, però que provoca que, bueno, que portem ja moltes jornades sense guanyar, moltes jornades sense sumar de 3 i pot crear, ja començar a crear, pregunte, una crisi esportiva per al Club de Futbol Gandia. Home, jo crec que no és per a perdre els papers, és a dir, la Xeneta és un molt bon equip, és un equip molt, molt fort, molt competitiu, damunt a sa casa un equip potent. I bueno, és cert que sí que per les, algunes imatges que he vist hi ha gols que se podien haver evitat, sobretot el de Baló Parat, que és un sac de banda, que és un gol, pues bueno, pues un fallo defensiu, però bueno, però Gandia pues està en una situació tranquil·la i no té per què alarmar-se la situació, bueno, el que penso jo, vamos, jo crec que està en una situació tranquil·la i la Xeneta pensa que entrava dins dels plans de que és un partit que es pot perdre. Yo pensé todo lo contrario. Yo pensé que sí, que han de comenzar ya a alarmarse de la situación esportiva que tienen. No creo que ellos vulguen pasar esa situación. Sí que es de ver es que tengo contacto en algunos jugadores y no van a estar bien el partido. No es como esos otros partidos que sí que parecía que semblaba que podían hacer algo más. Es veu que el dissabte no van poder fer res, no vaig estar allí, no vaig poder veure, però crec que ja, si no m'equivoque, estan, crec que són 6 punts del descens. I ja sí que és de veres que els altres equips, el Rayo i Vence, Castelló, bé, crec que està, i Silla també, crec que estan ahí, són pitjors equips que el Gandia. A priori. Però, conforme està tot, jo no ho veig tan clar. Nacho. Jo estic un poc més en Jesús. És un partit que sobre el patró es podia perdre. Sí que és cert, ja no a valor parar, sinó que encaixen dos gols molt ràpid i això condiciona molt el partit. I crec que estiguem parlant a lo millor de més descens que promoció és perquè la dinàmica dels últims partits, no? que a lo millor la sensació no ha sigut massa bona, duen, no sé exactament, però crec que són 5 punts de 18. I crec que bueno, realment està a mitat tabla, tres deures fets, i està igual de dalt que de baix, el que passa que crec que estem parlant més mirant cap avall per això, perquè la dinàmica última no és massa positiva. Fa dues setmanes estàvem mirant que si es clavem la promoció, que estàvem a 2 punts, i ara dues setmanes després estem pensant a la tercera divisió, ja és la classificació. Però és que són 6 punts, vull dir, està clar que estàs a 6 punts de la promoció, i això és una evidència, però no havies estat mai tan prou del descens, els mateixos 6 punts d'eixer Rayo i Vence, que és el que dona accés al descens, i el que parleu de la dinàmica, pot ser assuste per aquesta mateixa dinàmica. Canviar una dinàmica aixina en una situació complicada, sense cobrar, en la situació deportiva dels entrenaments que estan vivint, que ara comentarem, ostres, és que és molt, molt complicat, no? Sí, jo crec que tot passa pels partits de casa, no? Si recupera això que tenia al principi, no? De que en casa era més fort, doncs podrà mantenir la categoria, jo crec que sense cap problema. Jo crec que té capacitat per a fer-ho, encara que no s'ha reforçat al mateix nivell que és la resta d'equips. Jo crec que Gandia era el que ha de mirar, i mira que no soc molt... No estan de la moda devoció del Xolo, no? Però jo crec que la dinàmica de pensar en el partit de la setmana que ve... Ja escoltaràs per què, no és molt de les... No, perquè n'hi ha coses que no m'agraden. Però bueno, però sí que és cert que bueno, el fet que el Gandia no ha de mirar més allà del pròxim partit, penso jo, en la situació en què està, tant econòmica com esportiva... El que ara més interessa és el partit de la setmana que ve. A lo millor el tornes a guanyar i la setmana que ve estem parlant així de que estem més a prop de dalt que de baix. Per tant, jo crec que lo important és oblidar-se de... Sí, corregir les accions que se puguen corregir, dels errades que han comès, però pensar en el partit que ve i en els efectius que tinga i en els que estiguen per jugar. No n'hi ha més. Alguna vegada vos heu vist entrenadors 3, vos heu vist completament soles junt als jugadors? I quan dic completament soles, me referís, i és un poc el que parlàvem abans,
ja no el que comentàvem la setmana o fa dues setmanes, que no tens el segon entrenador i no tens l'entrenador de poder tens, és que ja no tens ni siquiera utilleros, ja no tens persones que si se'n va un baló a l'altra punta del camp puga replegar-te-lo per a no perdre temps de l'entrenament. És que està Adrià Fernández completament sol, ja no tenia Rigo. A veure, jo puc parlar-te categories inferiors que ells han entrenat en categories més altes que jo. Sí que és de veres que estar soles en xiquets de 14-15 anys a mi ja me suposa algo molt complicat. No vull imaginar-me un equip de tercera divisió que vol ser professional. Jo vaig fer una promoció de tercera divisió d'un equip preferent entrenant tot l'any en mig camp del Rei de Corella. O sea, mig camp del Rei de Corella sense tocar el Guillermo Laue per res i jugàvem amb el Guillermo Laue i van jugar una promoció sense tercera divisió. O sigui que m'ha vist situacions de tot tipus. Però ara guanyes dos partits i ningú se'n recorda d'això, o sigui, ni el mateix entrenador. Quan la cosa va bé, t'oblides que estàs a soles. Però al final, les decisions les pren un. És cert que pots tindre ajuda, però sempre s'ha parlat de la soledat de l'entrenador i encara que tinguis molts al voltant, sempre te sents un poc a soles per aquesta situació, perquè t'has de prendre una decisió i la decisió t'has de prendre tu, ningú més. No, no sé tu, Nacho, si t'has vist en aquesta situació. Sí, sí, prou ocasionalment, no, per circumstàncies, sobretot en partits amistosos, a lo millor, no, en pretemporal i això, que ja més complica patir de gent. I això, sí que és un poquet trist en tercera divisió, veureu, és un poquet trist perquè sempre hi ha 4 per allí. Però bueno, torne altra volta a l'arrel de tot, no? El professionalisme i si d'entrenar de matí i de més, vull dir, és que jo me qüestione si l'any que ve tot continua, la directiva i de més, si van a canviar això, no? Perquè és un lastre molt gran en tots els sentits, a nivell econòmic, a nivell de personal. Per exemple, se m'ocorre que jo a voltes demano juvenils per entrenar. Ells com ho fan? Vull dir, els juvenils no estudien pel matí? O jo crec que això és un cúmul de problemes que està sumant el cap a la situació de que Adrián està soles, però és un plantejament molt seriós de cara al futur, no? Ara és salvar la situació, però que és la veritat que és un poc trist, per baix del meu punt de vista. Clar, és que... No sols això, sinó el tema de jugadors, perquè, per exemple, estem veient com altres jugadors estan triomfant, per així dir-ho, en preferent, com jugadors de l'any passat que estaven en el Gandia, que a lo millor no són millors que estan ara, però sí que econòmicament això per al club... Jo sí que voldria dir que sí que són millors que estan ara, perquè Nico Schaffer està fent un temporadón en l'Olleria. Jo he vist 3 o 4 partits d'ell i és un plaer. No entenc per què no està en el Gandia Nico Schaffer, ho dic seriosament. És un grandíssim jugador i és el jugador que val la pena pagar l'entrada per veure-lo perquè té qualitat, se la queda, tal. A lo millor no encaixava en el xoc de l'entrenador, no ho sé, però és una verdadera llàstima. I li sume també a Pedrito, que està en el Tavernes, jugant-ho absolutament tot. Que veia que així revolucionava l'equip. Sí, sí. Mira el problema ara de lateral que no n'hi hava. Pues Pedro, a lo millor... Pedro Moral... Bueno, tots són a tot el passat, no? El capitana posteriori és molt fàcil complir-lo. No, però això ho hem parlat abans de que passara. Jo ho vam comentar, crec que el primer programa, un dels primers programes, que a mi també em dona la sensació que havia intentat professionalitzar tot massa pront i en una situació en què realment no són professionals o no deuen de ser professionals. Jo, la meva feina, cada any quan acaba, fem una memòria de que ha anat bé, que ha anat mal i propostes de millora. Espero que això se tingui en compte, per supost, tant lo de professionalisme com lo d'intentar que aquests jugadors no se'n vagin, encara que sí que és cert que s'han quedat altres també, tipus Gorxa, que és important. A mi, en quant a la soledat de l'entrenador de la que parlàvem, més que per a prendre decisions que estaves dient, Jesús, que evidentment al final la decisió la pre, en este cas Fernández, estiguera Pepe Pons, estiguera Charly Leal, estiguera Rigo o qualsevol utillero que estiguera amb ell, jo ho veig més a l'hora, sincerament, de la preparació dels entrenaments. L'hora de tirar les línies en les cintes, l'hora de preparar els obstacles en les jugades d'estratègia, l'hora de que el de vos deia, és que estar en el Roig de Corella, que se'n vaig un baló a l'altra punta del Roig de Corella i dir, bueno, ja si això ja demà l'agarrem, perquè si anem ara hasta allà, els temps que perdem. Tota aquesta faceta, que a priori és un equip, com dèiem, i estem dient professional, això al final es paga, no? O no es paga? No es paga, no es refereix en diners, en refereix en punts, en intensitat, en entrenaments més, no sé si... Dinàmics, més... Sí, sí. No sé si es paga, aquesta part. Sí, però... Olvidemos que tots venim del funk, és a dir,
L'altre dia Guardiola va fer un comentari que un partit es van tindre que canviar en un bar quan la pandèmia, diu, i a ti què te parece? Diu, jo m'he canviat en sitios que no te puedo imaginar. Estem donant-li massa professionalitat a una situació que no deu ser professional. És cert que no pot estar a soles, que necessita uno que li arreplegui el balón. Sí, estic d'acord. Però aquest excés de professionalisme crec que ens ha portat a aquesta situació. Pense. Poder fer-se es pot fer perfectament. El problema és que queda molt i a la mínima que les coses vagin mal, tot això brollarà i crisparà una miqueta més. És un afegit a la situació. Entonces, jo crec que, no sé, 4 mesos així, al final acabes a estar nassos i evidentment es pot reflejar en partit. Clar, és que això és un altre. Jo crec que és un dels grans motius pels que està passant, perquè si la Lliga s'acabarà d'ací 2 setmanes, segurament quasi que ens donaria igual, però és que encara queden 3 mesos de viure aquesta situació. Sí, és un cúmul de coses que al final Adrián Ferrandis... Jo, el dia del Llevant, que vaig estar allí, el vaig veure més excitat, o sigui, parlant molt més que durant les 2 temporades que l'havia vist en el Gandia. No sé si és el cúmul de coses o que necessita aquesta vegada, com no té ningú que ho fa això, Pepe Pons, quasi tot, o de protestar i tot. No sé, jo crec que això al final a Adrián Ferrandis li serà un lastre, jo crec. Sí, se suma el no cobrar, el entrenar a soles, els viatges, que és de València, no? Si no, digo que anar-hi tots els dies, i al final unes persones, i evidentment que està un poc més tens, és normal. De totes maneres, jo crec que és un entrenador resultadista i jo crec que pot traure perfectament. No, sí, jo crec que sense dubte es podrà traure. Dissabte, 4:30, tornem a l'hora de les 4:30, abans de clavar-nos directament en el partit, què penseu d'aquest horari? Una vegada més dissabte. Esta vegada n'hi ha motius alternatius als jugadors per a que siga dissabte. Recordem que diumenge és la cavalcada, que per cert la fem en Telesafor, el diumenge és la cavalcada, que n'hi ha molta afició fallera, tant en el futbol com en el bàsquet, i és llevar-te un poc el problema que vaig a menys gent, però dissabte 4:30 de la vesprada, què penseu de l'horari? A partir de la falla número 21, per favor, no mireu la cavalcada. L'horari, jo crec que l'últim dissabte jo crec que va n'hi haure prou gent veient l'equip i els jugadors es van sorprendre. Veurem si aquest dissabte és igual, és el Villarreal C, jo crec que apeteix, no? Apeteix anar a veure-lo. A més van a fer una iniciativa per intentar ajudar a pagar, bueno, això és la teoria, intentar treure diners per a pagar els jugadors, i és que la gent podrà pagar el que vulgui per l'entrada. Vull dir, és dia del club, partim d'aquesta base, és a dir, abonats i socis han de pagar per entrar, però la gent podrà pagar el que vulgui per poder entrar. Aquesta és la idea, encara no ho han contat en xarxes, encara no ho han fet oficial, la idea és aquesta, mencionada fa unes hores, per tant jo entenc que la faran. Després veurem què passa, perquè ja sabem tot el que passa. Però la idea és aquesta, que qualsevol vagi allí, doni el que bonament pugui, si vol pagar 50 euros per l'entrada es pagarà, si en vol pagar 3, pagarà 3, i d'aquesta forma intentaran recaudar el màxim, a més fent dia del club, que és el que deien, que socis i abonats paguen també entrada. Què vos sembla l'iniciativa? A mi em sembla molt bé, perquè pot ser que més gent pague més del que... Són 10 euros l'entrada? No sé. Són 10 en general, 15 en tribuna, crec. Doncs és possible que se recaude més. I respecte al dissabte, ja que s'han donat molts problemes que no es poden solucionar, que menys que els jugadors una petició, que crec que els jugadors prefereixen jugar el dissabte, el mínim que es pot fer és això. Perquè no crec que econòmicament canviï molt de la taquilla del dissabte al diumenge. No crec jo. No, a més, és cert que està la cavalgada i sí que resta molta afluència de gent, per tant jo crec que és una bona decisió, si és una decisió puntual. Després, si l'horari que continuen de ser final de temporada, ja no sé si serà a altra volta diumenge o que mantindran dissabte, no sé, però el fet que estigui a la cavalgada jo crec que és una cert que la posin dissabte. Cregueu que Gandia, vosaltres que sabeu, vull dir, com és la societat de Gandia, sense així clavar-nos en un supercharco, o sí, el que vulgueu, però sabem com recolza l'afició de Gandia al club de futbol Gandia. Cregueu que es poden treure diners en una iniciativa com aquesta? Jo crec que sí. Jo penso que sí. Jo el dissabte, si no passa res, me n'aniré a veure el Gandia bàsquet, o el Nispes bàsquet Gandia a Múrcia, i ara que és aquesta iniciativa, que no la sabia, primer passaré pel Guillermo Lague i aportaré alguna cosa de diners per als jugadors, més que res per als jugadors. Ara que la sé.
A priori per a ell, vull dir, la idea és que siga directament per als jugadors, clar. Sí, jo crec que bueno, que Gandia cert que no és una afició que recolze massa al futbol, perquè sempre s'ha dit que, pues, bueno, que és una afició que no acudeix massa a començar tres camps, però bueno, sabedors d'esta situació, pues, és possible que la gent igual pues, se mereixi un poquet més, sí, pot ser. Veurem què passa el dissabte a les 4 i mitja de la vesprada. Bueno, aprofitant ja que estem parlant un poquet de tot, què passaria... És hipòtesis, eh? Què passaria si a final de temporada libero padre de diu, cojo mi maleta i me voy? Una sorpresa seria, no? A part d'una, evidentment, una sorpresa, esportivament parlant, que com creieu que pot... imaginem-nos, no, que es aconseguís la permanència i que el Gandia podria jugar un any més en mínim en tercera ref. Què creieu, com que creieu que afectaria al club que libero padre i diguera, mira, jo m'ha cansat això, estic rebent palos o no, m'he gastat diners o no, però mira, que jo m'ha cansat això, jo agarré les maletes i tot el meu equip mon anem de Gandia a buscar-nos la vida per un altre lloc. Com pot afectar això esportivament al club de futbol Gandia una vegada més? Jo pense que en poc, no ho sé, depèn de qui entraria evidentment, però un poc de temps es perdia la categoria de tercera ref. Jo crec que aquest nivell, aquest ímpetu en el primer equip, no sé si en un any o en dos o en tres es perdria perquè qui vinguera, pues, no ho sé, no ho sé, també dependria molt. Però sí que és de veres que ha deixat una herència molt bona, que és l'escola, ¿vale? La unió dels diferents clubs, i una estructura bona que totalment... jo crec que una forma competent com a mínim per a estar en preferent, crec jo. Per tant, sí que seria una sorpresa, com diu Berna, però bueno, a mi m'ha sorprendit també moltíssim, no crec. Jo crec que ha fet molts esforços i crec que el primer problema greu no baixaria del barco, crec jo. Sí que ha de millorar moltes coses, com estem parlant. Jo penso que els canvis, evidentment, sempre generen inestabilitat, no? Donaria sensació d'inestabilitat, que la gent ja no sap, avui està este, demà no sé qui estarà i tal. A curt plaç és possible que afectara. Després, l'entitat està per damunt de les persones, jo sempre ho he dit, ¿vale? A la llarga, el club de futbol Gandia el mantindria d'una manera o altra i continuaria jugant en tercera, en preferent o en fora. Però sí que li donaria aquesta sensació d'inestabilitat, pense. Bernat? Jo, a veure, a curt termini hi hauria que veure què és el que passa. Tema de subvencions, tema de diners, parlant clar, tema de diners. Sí, sí. Seria... lo primordial, veure si, pues, no crec que puguem mantindre l'equip que hi ha ara, però jo crec que aquest curt termini és que els jugadors que podrien vindre al club i mantindre o intentar mantindre la categoria, jo crec que seria molt complicat continuar en tercera ref, que després és el que diu Jesús, que el Gandia pareixia que estava mort fa 10 anys i estava en segona, pues, pues esperem a veure si se'n va, que espere que no, per tot el que ha fet. I jo penso que Parri i el seu grup han fet coses grans per Gandia, espere que no se'n vagin, però si no, pues, vindrà algun altre o qui siga i el club seguirà existint, espere. Per què planteges la pregunta? Que està el rumor en l'ambient? O no sé, igual m'he perdut, vull dir, és possible o està cremat? L'opció està ahí, vull dir, que Esteve me diga jo me canse, se suposa... Però si no recordo mal, el primer dia que vam estar si vam parlar que n'hi havia unes clàusules en el contracte que lligava tant a uns com a altres. Anualment, no? Però també es poden arribar a acords, vull dir, que no seria tampoc un problema a priori si hi ha voluntat per les dues parts. Però, clar, jo em poso en la situació d'una persona que ha posat 500.000 euros en un projecte que veig, que, per dir uns diners, i veig que sols rep pues, cols d'ací, cols d'allà, cols de l'altre, cols del d'ací, cols dels meus de baix, cols del que el tinc al costat, ara se me'n va un, ara se me'n va l'altre, ostres, jo me plantejaria dir què faig així, no? Però encara que li vagin bé les coses, va rebre-los igual. Bueno, dos anys ningú ha parlat mal de Libero. Està rebent-los ara. No parla mal de Libero dos anys. El futbol és així de... Sí, però una persona que està al càrrec d'una entitat o està un president d'una comunitat, és a dir, que a qualsevol persona li van a pegar bofetades per fer les coses i pensarà que sempre n'hi ha algú que pensa que estigui fent-ho malament. Jo crec que ha d'estar per damunt de totes les situacions. Si ell pensa
que està fent bé les coses, està fent, pues ha de seguir avant i ja està, i el tema es solucionarà. Ara, si ell se'n va, pues igual donarà la raó als que pensen que està fent tot malament, no sé. Jo crec que potser en estiu o quan siga, sí que es plantejarà, pot ser seguir o no, per supost, en cas de que no, pues és que no, però seria una llàstima, però en cas de que sí, es plantejaria moltes coses, no? Jo crec que després d'enguany canviaria, no sé, moltes coses, no? El enfoque que té, no? Perquè... Lo que parlaves abans, no? Del debe y el haber, no? Sí. De esta temporada. Ell i Amarilla, no? S'han sortit els professionals, venen del món professional, treballen en el professional, estan ahí, i a lo mejor así no és això, no? Entonces, realment continuaran tirant de la corda cap ahí o realment xafaran els peus en terra i ho entendran. Això per mi és el principal dubte. Yeah. I a lo mejor... tiren la toalla per dir, bueno, no anem a baixar ahir, anem a seguir així i ahir sí que ho solten. No, no ho sé, és possible. Això jo crec que és el que va passar, que jo crec que sí que han rebut colps, perquè la primera temporada en preferent es fan les coses mal i ells ho veuen. Home, i el segon any les fan un poquet millor, les fan bé, que es puja l'equip, les fan bé, sí, però... entre cometes les fan bé. Però no estic d'acord jo ahir amb el que dius. Jo pensé que això... enguany ha de ser un cop de realitat una altra vegada de dir, val, ens hem passat en això, podem fer altres coses diferents i que l'equip no tinga aquests problemes, que és el que va millorar en la primera, o sea, respecte a la primera temporada de preferent. Sí que de veres que al final de temporada també arribes un poc mal tema econòmicament, perquè és aixina, però el tema esportiu es veu recompensat d'un any a l'altre una barbaritat, perquè el primer any que tu entres en preferent i tens a 40 tios el primer dia, sí, en un entrenament, això no s'ha vist ni en el cadet autonòmic del Gandia fa 3 anys. Mm. Per això que jo pense que es faran, jo espero que es queden i que facin coses diferents. Jo diria que no estava d'acord, perquè crec que els 2 anys han fet el mateix. Jo crec que han sigut una societat de consumisme, no? Una trituradora d'entrenadors, cavall i picaor tot per l'aire. El que passa que l'any passat, pues, al vindre Adrián, sí que va deixar estabilitat i va donar resultats. Ja que estem ahir, planteja els resultats que estava fent Adrián Ferrandis en la vara de l'any passat i fa 2 anys, continuaria en el càrrec. Evidentment, suposo que continua per el tema dels impagos, però és que antes perdia 2 partits i anava fora. No, però crec que sí que continuaria, A Lauro no li donaran tantes oportunitats. No, això està clar. A Xesa tampoc. Vull dir, i és perquè això, o sigui, per tot aquest nivell, per tant jo crec que la metodologia o la forma d'enfocar-ho és la mateixa els 2 anys, que a segon li va aixir molt bé. Uh-huh. A Lauro, com bé dèieu, el famoso octubre negro del Club de Futbol Gandia li va costar el càrrec, igual que li havia costat anteriorment. Octubre negro que estava a 2 punts o a 3. Sí, sí, bueno, sí. Però anteriorment, justament, és que semblava, no? Durant 2 o 3 anys va ser que en octubre era quan es decidia el canvi d'entrenador. Mm. En lloc de fer-lo en agost, bueno, en agost també en Xesa, però el que va vindre després de Xesa no recordarà el nom, que va estar 2 mesos. Àlex Pallarès. Àlex Pallarès, molt bé. Està en el Bilbao Atlètic. Efectivament, Àlex Pallarès en octubre se'l carreguen per Lauro Teixeira. Mm. A Lauro Teixeira en octubre se'l carreguen per Adrià Ferrandis. Este octubre passat sonava... perquè l'inici de la temporada havia sigut regulero. És més, en els primers partits s'aconsegueix un punt menys dels que portem ara en esta segona volta. També sonava que potser Adrià Ferrandis podia caure. Suma-li el juvenil d'enguany. Bueno. A primer canvi no, però potser n'hi haurà que veure el crèdit que se li està donant a Rubén Braco, que és un fenomen, ja s'ha entès meu, que a Fran, no? A Fran, o sea, Fran Martínez, evidentment, l'entrenador... Entre Fran i Rubén ha hagut un altre. Sí, sí, bueno, aquí també... Vull dir... Que va traure més punts que ningú, no? Però el cert és que Fran ja venia de la problemàtica de l'estiu, de la problemàtica de que els Vidal, de Juan Vidal i Òscar Vidal... pues no es renoven al final com volia Fran, o hi ha tiranteses. Després Fran es veu que ahir ja perd un poc de confiança per tirar més cap a un costat que cap a l'altre. Més temes extraesportius que els esportius, sincerament.
I a mi ja quan comença la competició ja ni te conto. La dinàmica de titular ara d'entrenadors, una persona com Fran de la casa, tot el que havia fet, totes les capacitats que té, crec que tenien que haver aguantat. Ahí sí que... Titular d'entrenador li ho diuen al València, no sé si... no sé sí, si... també, també. No n'hi ha un sí, aire sí, semblant sí, però... per ahí o no? Ha de veure les dues coses, perquè si tu, abans de que comenci la temporada, no el vols, per a què comences en ell? Saps? Va passar en Xesa, va passar en Lauro, en Rafa i en... Pues perquè venen d'un èxit i no tenen el d'això i esperen la mínima, però és que la mínima és a la primera canvi que... Che. No sé, però això... Xesa va durar els amistosos. Sí. I ja està, no va jugar ni un partit un oficial amistós, de preferent. Un amistós entonces, van perdre 7-1 contra l'Anuncia de segona B, que estava en aquest moment. Però el renoven perquè ascendit de categoria, dos anys, entonces es veuen obligats a renovar-lo. Y después pasa lo que pasa. La pregunta para el grupo Parry es si continúen un año más, si van a seguir en esa dinámica de preses y trituradora y todo caballo y picador, o volen donar una estabilidad en tercera ref, que tampoco es. A mí lo que sí que me sembla casi seguro, posemos que continúa el grupo Parry y es manté la categoría, que así te cabe una desbandada general. Vull dir, quin jugador i entrenador es queda en este club, en els deutes, en la falta de comunicació... I qui vol vindre després del que es parla amb tots els futbolistes? I qui vol que es quede Parry i el resto? Perquè si estan cabrejats pel que van fer, potser no volen quedar-se a cap jugador. Bueno, jo crec que també... Començar un projecte esportiu de zero una vegada més. Com diu Jesús, l'entitat està per davant, jugadors van i venen, jo crec que al final aconseguirien... Però esportivament, recordem, no? L'última vegada que es va pujar a segona B en el Club de Futbol Gandia, no sé si està bé a prop d'aquella època. L'última vegada que va pujar a segona B era en... 2009, pot ser que fora. 2008, per ahí, no? Just abans de guanyar... just abans de guanyar la segona B en César Fernando, crec que dos anys abans es puja a segona B i dos anys abans es puja a tercera. Vull dir, es mantenia, no? Eixa típica, que és molt habitual, de puges un any, mantens la categoria durant un any i l'any següent puges. Mantens la categoria un any, que és un poc el que ha passat en preferent, i jo crec que és un poc la idea que tenien, més o menys, o espero que tingueren per a aquesta temporada. Eixa idea la perds al complet en el moment en el que el projecte esportiu l'has de començar de zero any rere any, no? Però jo crec que no han vingut un any d'estabilitat, un any fort. Jo crec que han vingut anys forts. Cada any que han entrat ha sigut any fort. Per això el que estava dient Nacho de trituradora d'entrenadores, perquè no donen resultats, però tu el primer any aguantes en preferent, que quasi estàs ahí a punt d'ascens, doncs el següent any puges directament, si és el que passa. Jo no sé en guany perquè han volgut córrer tant. Té una perduda perspectiva un poc d'on estava el Club de Futbol Gandia fa 5 o 6 anys. O sigui, que estava... D'on agarren ells al Club. Pràcticament desaparegut. Entonces, com anar les coses, ja han perdut eixa... Fa no res estàvem ahir, estàvem morts. N'hi ha que tindre un poc de pausa i de tranquil·litat perquè les coses no es fan d'avui per demà. Bueno, la part important és que s'acabi la temporada. Jo crec que la gent vol un poc això també, no? Té ganes que aquesta 22-23 acabi, no? En tots els problemes que estem comptant, setmana rere setmana. No sé si teniu aquesta sensació de que, per favor, que s'acabi ja. Jo la tinc i jo vull que passi ja. Jo tinc ganes ja de que passi la temporada, la veritat. Però és segur el Gandia. No, el Gandia és el Real Madrid, però el Gandia, això és normal que passi. Sí que el deber és que... està al mig de la classificació i no sabem si mira per cal o per baix, i n'hi ha dos equips en la ciutat, en la ciutat mateixa, com el Portuari i el Vinova, que estan fent dos temporadons, que estic dient-ho perquè la meva companya Patri m'ha dit que ho diga o demà no convida un cafè, i estàvem parlant de Portuari antes, en Jesús, antes de micro, i res, reconèixer el temporador, que no sé la ratxa que du 10 o 11 partits, i estan en puestos d'ascens, crec. Esta setmana en un jugador menys, des del minut 20, crec que van empatar contra el Contestano, i al final, doncs, bueno, perdem un poc d'interès pel Gandia, perquè no acaba d'estar ahí, però si no passa res, esperem que Portuaris i Beniopa pugen de categoria els dos. Home, això, vosaltres que també esteu a prop, els anys que el Club de Futbol Gandia estava a la UE i demés, vale, sí, molt bé, però els anys que el Club de Futbol Gandia no ha tingut tanta importància, per exemple, el Porto
ha guanyat en aficionats, per exemple, en gent en el Fort Llopis? Jo crec que anava gent, però crec que l'aficionat del Portuari va veure el porter. Que li agrada el futbol, pues va veure partit del Portuari, del Beniopo, de Xeraco, que li agrada el futbol, va al futbol. Bueno, tenia que portar a Marcos un dia per a que parli també del seu Portuari. Però sí que és cert el que diu ell, que estem un poquet abandonant tots, i ja no a nivell nostre, potser a nivell institucional també, perquè me consta a mi que n'hi ha algun marechol per ahir, d'algun descontent per tema econòmic i demés. Entonces, n'hi ha més clubs en la ciutat. Econòmic i tema de camps. Tema de camps. Bueno, ahí tenim... Bueno, el tema econòmic ja ho vam anunciar fa prou setmanes. Es va dir que es faria una línia d'ajudes especials per als clubs d'elit. Ho van dir així, no? Va ser un anunci, no un anunci oficial, sinó quan és... Però això és nou. Sí, és una ajuda nova d'esta temporada o d'estos pressupostos del 2023 que a més s'acaben d'aprovar. Ahir, en l'anàlisi d'ahir, el van fer precisament sobre aquest tema i es diu que s'anuncia, o sigui, que s'aproven els pressupostos en 95 milions d'euros, que són, per la ciutat de Gandia. I dins d'aixòs pressupostos està la línia d'ajudes ordinàries habitual, que portem ja molts anys en la política de fomentar base, fomentar esport inclusiu, esport femení, i oblidar-nos. I jo crec que ahir ve un poc la reclamació i per això ve aquesta idea. Vull pensar, perquè se fomenta molt l'esport base i es donen unes ajudes de màxim 8.500 euros, 9.000 euros per club, però als clubs en categories nacionals o als clubs amb atletes internacionals no els premies de forma extraordinària per portar el nom de Gandia arreu d'Espanya, inclús arreu del món, com és el cas de fins ara Quique Llopis, com és el cas de Gemma Martí, Judit Prats, etcètera. Això a nivell individual i a nivell col·lectiu, el bàsquet que puga pujar-te a la plata i que vagis a Salou, te'n vagis a... o ara mateixa que se'n va a Múrcia este mateix dissabte. El portar el nom de Gandia a la resta de parts d'Espanya o de la Comunitat Valenciana o d'Espanya consideren que no està premiat. Entonces es crea una nova línia d'ajudes, no? Però això més o menys se feia a esportistes individuals, no a clubs, no? En Gandia, a priori, no. En les últimes ajudes ordinàries no, entonces es crea una línia d'ajudes especials per a clubs nacionals. Va fer-se a tots els clubs que estiguin competint en categoria nacional. Eixa és la idea. Encara no s'ha fet oficial, però vull dir, no s'ha fet oficial per part de l'Ajuntament quines eren ni les quanties, encara que n'hi ha molta rumorologia, ni les quanties ni les condicions reals, però sí es va dir en l'anunci de les ajudes ordinàries que vindria una ajuda especial, una per events esportius, que ja estava, per la mitja marató, per la fase d'ascens, per la cursa de la dona, etc. I una altra ajuda nova, que és la gran novetat, que entenc que els diners seran majors, perquè sincerament un club en tercera ref, un club en Le Plata o un club que té en primera divisió nacional a xics i xiques en atletisme, en 8.000 euros què fa? I què es considera esportista d'elit o club d'elit? On està el tall? Jo m'imagino que el tall està en les categories nacionals. En categories que depenen de federacions nacionals. I ahí està, entenc que el tall està ahí. Jo faig la pregunta oberta i directa, vull dir, si és nou, té alguna cosa a veure el club de futbol Gandia, la situació que té actualment per a crear aquest tipus d'ajudes, pot ser? Aixa pregunta... S'ha remodelat, la pregunta és que s'ha modelat aquesta subvenció... Aixa pregunta a la regidoria d'Economia o d'Esports, una de dues. Ahí sí que no tinc completament idea, però sí que... No ho havia sentit mai, això. Sí que és veritat que amb aixa nova ajuda extraordinària que s'aprova per al club de futbol Gandia de 50.000 euros en l'any 2022, per a pagar el famós deute... I això diners... Imagina que pot ser que vagin aixa línia, efectivament. O sigui, que aixos diners van destinats al pago de... Aniran destinats al pago de... Aixos diners van per al club de futbol Gandia, el club de futbol Gandia va fer el que vull amb ells. Que és el que va passar en Escolano, el que passa que, clar... Que no és per a promocionar com a actitud, per a portar la publicitat de Gandia... També el bàsquet, no? O és algun club... Jo fora l'únic pel bàsquet Gandia, el primer que faria seria... No, jo no soc de la Xusta, eh? Estem així, no, però és curiós. Jo simplement trasllade l'anunci. Jo fora l'únic pel bàsquet Gandia, el primer que faria seria dir, que jo soc de la Real Federació Espanyola de Bàsquet. Jo fora el club atletisme Saforteica, que té
als xics i a les xiques en primera divisió nacional, que és la categoria de plata de l'atletisme espanyol, el primer que faria seria dir, que jo tinc dos clubs així. I si tu fores el Beniapa o el Portuari, què faries? Pues no podries agarrar-te si un dels condicionants és tindre categoria nacional. O demanar una quantitat més gran de la que... O dir que les ordinàries, ja que això és... No sé, vull dir, formes de reclamar ni amb mil, evidentment. Però està clar que... No posar-te regidor de... Ah, no, que està Lídia. No, ja te dic jo que ahir no me veig en l'Ajuntament ni moltíssim menys. Però jo sí que de veres que pense que el que no és normal és que un municipi com el d'Aia, sense menospreciar, li doni, no sé si recorde mal que eren 35.000 euros, al Club Bàsquet Aldaia, que està a punt de baixar a la Primera Nacional, i l'Unix pel Bàsquet Aldaia sols tinga 8.500 euros. No, home, no és normal. No, que està a punt de pujar a la plata. No, I en això, el mateix, en futbol, en atletisme, en... Volei, en vull dir, en tots els esports. No és normal, jo crec, que Dénia tinga no sé quants mil euros per al Dénia Club de Futbol, que l'Ontinyent estigui rebent X d'ajudes, que Benidorm tinga una pasta de l'Ajuntament increïble i pugui tindre els dos clubs a priori ben posicionats. Ostres, és que les diferències són molt grans. En ciutats equivalents. No estic parlant de València o de, jo què sé, de Barcelona. No sé. Tenen uns criteris estipulats i votats en pleno, que suposa que algun argument n'hi haurà, però bueno. Pues estem quedant sense temps, però m'agrada molt este tema. Ah, sí. M'agrada molt este tema, sinó que la setmana que ve parlem de dinerets. Per acabar un poquet en això, jo penso que és cert que s'ha de potenciar l'esport d'èlit, però jo penso que s'ha de potenciar més l'esport de base. I els diners... Entonces, los criterios que tienen ahora para tú son más lógicos. No te cuestiones, siempre me pregunto. Sí, yo creo que es base todo en la base. No, que es base todo, pero que se deben potenciar más, porque realmente, y más cuando vienen, son los dineros públicos. Los dineros públicos lo que tiene que hacer es cuidar a la gente de casa, cuidar a los contribuyentes. Ahora, eso es lo que pasa que también es para la base. Yo creo que el Unix pel Bàsquet Gandia ho repartirà entre tots, però el que passa és que el Gandia té eixe deute que possiblement els diners vagin destinats a això, que és lo roïn, pense jo. I això no es pot fiscalitzar, això diner? Imagina que sí. És més, hauria de fiscalitzar-se, no? I veure per on van destinats. Seria el més normal per part del consistori, en aquesta part. Però bueno, me queda moltes ganes de seguir parlant de diners, però parlaré la setmana que ve de diners, no et preocupes. Moltíssimes gràcies, Nacho. Gràcies, Marc. Berna, gràcies, i Jesús, gràcies com sempre per estar una setmana més amb nosaltres. Me queden ganes de més, eh? I moltíssimes gràcies també a tots vostès per estar una setmana més a l'altre costat. Si volen que parlem de dinerets, podeu dir-ho i opinar sense problemes en les nostres xarxes. Una forta abraçada i fins demà.